sortint cap a... Bé, som a Mallorca i anàvem cap a Barcelona. Som una hora de retard. Ho he mangiat una galeta. A mitja. Cosa mi fai? Stai così vicino, così immobile. Parla qualcosa, non ti ascolto mai. Ah, si sente totalmente un video, se non ci sono. Confondono le linee, ti miro nelle vetrine, dietro ai bistrò, ogni carezza della notte quasi amore. I maschi innamorati dentro ai bar ci chiamano dai muri. Ara ja hem arribat a Barna i estem esperant el barco que durà a Roma. Per aquí hi ha una Juani. Hi ha mogollon de motos i estem esperant. Direcció Roma. Dalle vetrine, dietro ai jukebox, ogni carezza della notte quasi amor. Vinga, Juani, que si no, no arribarem, si començam a aturar tant. No, acabem de partir, Juani. A les 3:20 arribam, t'hauríem, però jo ara després posaré una autopista i avançarem un poc més, supos. Però de moment anarem fins al llac i després posaré autopista. Sui metro confondono le linee, ti miro dalle vetrine, dietro ai Hem fet l'aturadet aquí en el poble i el llac de Valls, és preciós. Jo que estic preciós no ho veig bé des d'aquí. L'hem del poble no me'n recordo, ja el posaré després en lletres. I això és el llac. No sé si s'apreciarà gaire bé perquè hi ha molta boira avui, però és preciós. És diví. ai maschi innamorati come me, ai maschi innamorati come te, quali emozioni, quante bugie, ma questa notte voglio farti le pazzie. Ai maschi innamorati come te, ai maschi allucinati più di me, non è mai ora di dire addio, tutta la notte voglio farti ancora mio. Sì, ai maschi innamorati come me, ai maschi innamorati come te. Bé, ja l'han cagada. A Itàlia hi ha dos preus de metzina. Hi ha el self-service i el que te serveixen ells. I jo com un bobo he anat a seguir els serveixen ells. Falta novatos. I això que ho sabíem, però igualment
Avui ja hem dinat en un restaurant de carretera boníssim, hem disfrutat com a porcs, i aquí prenem el cafè i hi ha una terrasseta preciosa amb unes vistes espectaculars. Así volando. Els mercats del poble estan moure's, però és una passada de guapo. Hi ha mogollon de peix fresc, flipat. El ja hem fet solteta per aquí, Va benissimo. Què, Juani? Està guapo, no? Està preciós. És diví, tot de ferro. Abans el tinguin restaurat. Serà una passada. Ja és una passada. Estic fill de la coronilla de vídeo. Bé, què t'ha semblat el mercadet? M'ha encantat, una pena que els peix no poguessin comprar. T'encantaria, Susana. És un rotllo, de cuinar dins l'habitació i això, dins l'apartament. Comprar oli, una cuinada. Ma dove guardano mai negli occhi spenti che hai? Cos'è quel buio che li attraversa? Hai tutta l'aria di chi da un po' di tempo oramai ha dato la sua anima per dispersa. Non si uccide un dolore anestetizzando il cuore. C'è una cosa che invece puoi fare. L'atzareto d'aquí d'Ancona. Ara pasinarem per davant i entrarem amb el port. I això devia ser la porta de la ciutat. Fem una passejadeta pel port, que és preciosa. Ara anem a veure on és que hem de... A més, la porta de l'atzareto, que guapa. Ara anem a veure on és que hem de treure, on de fer check-in del barco. Aneu a veure-ho, si ho trobam. Se vuoi, parla con me, parlami di te, io ti ascolterò, vorrei capire di più quel malessere dentro che tu, parla con me, tu provaci almeno un po', non ti giudicherò. Perché una colpa se c'è non si può dare solo a te. Parla con me. Col mondo messo com'è, anche il futuro per te. Non vedi come un mare in burrasca. Ti fa paura, lo so, io non ci credo però. Che almeno un sogno tu non l'abbia in tasca, ma perché quel pianto asciutto non tenerti dentro tutto? C'è una cosa che invece puoi fare, se vuoi, se vuoi, se vuoi, parla con me, parlami di te.
han acabat d'arribar a Split. I el primer lloc que hem entrat, Sense voler. sense voler, no en tenien ni idea, ha resultat ser les marmorres dels dragons. De Juego de Tronos. Aquí on els Targaryens tenien els dragons. Tu dimmi che cosa c'è, io ti risponderò. Se vuoi guarire però, prova un po' a innamorarti di te. Parla con me, parla con me. La chiamano realtà questo caos legale di dubbie opportunità, questa specie di libertà, grande cattedrale, ma che non vale un mondo. Aquí tenim una gàrgola, que hi ha una altra. Aquesta és la plaça, està inspirada en la plaça San Marco de Venècia. Crec que aquí eren venecians i aquí van fer una rèplica de la plaça San Marco. Això és el Teatre Municipal Nacional de Croàcia, un dels tants. I aquestes són les vistes que tenim des de la nostra habitació. Espectaculars. Això és una illa que hi ha davant, super a prop. Hi ha molta gent que fa una barqueta i se'n va a veure les illes aquestes. N'hi ha unes quantes per aquí. Aquí n'hi ha una altra, una passada, molt guapo. I aquí hi ha els bombarets, i aquí pots anar a tipus far, per superar la mà. I la platgeta. I no us hem de davallar per aquí. Avui cada feina de millor. Que fa una calor que espanta. Fai presto e ci vediamo